Aquest resultat just, vull dir, el Targa ha tingut potser un parell d'ocasions més que nosaltres i al final ens han encertat, l'han ficat a dins i heu vist dos equips que han intentat competir cadascú de la seva manera, uns més curts, els altres amb un joc més curt, però cadascú busca les seves armes i al final se l'han posat aquí a dins. Míster, pràcticament el Mollerussa en aquesta derrota llastimosament és quasi bé l'equip de segona catalana, no? És una llàstima perquè una ciutat com Mollerussa es mereix almenys un equip a primera catalana, no? Sí, sabíem que era difícil, però amb aquest senyor ja li vaig dir a la jornada 1 quan guanyem el primer partit, la primera jornada, li deien que en queda 39, no? I no ho hem pogut fer, hem tingut de remar molt contracorrent i és molt difícil poder treure les coses així, però heu vist, l'equip corre, lluita, intenta jugar al màxim possible per treure els 3 punts cada partit i si no ho puc ser. A part del passat de fi, més, continua sent el talismán. No, talismán, ¿por qué? Hombre, porque eran 3 victorias y una derrota. Sí, pero porque el equipo trabaja y el equipo ha cambiado un poco la dinámica. Era simplemente esto, cambiar la dinámica de resultados y creérselo un poco. Y yo creo que todavía podíamos haber estado un poquito mejor en cuanto a no pasar los apuros que pasamos finalmente con las ocasiones de gol que tenemos. Bé, ha estat un partit potser més pel 3-1 que no pas per 1-0. Y yo pienso que para el 3-0, es decir, el gol, la ocasión aquella ha sido precisamente por un descontrol nuestro intentando atacar en exceso por una misma zona 3 jugadores y claro, nos hemos descuidado. Pero de cualquier manera, si hubiésemos sido un 3-1, pues el partido había sido lógico. Y yo creo que alguno más, cuando el partido se ha roto en la segunda parte y hemos tenido ocasiones para acabar de materializar, pues nos ha faltado frescura, nos ha faltado acierto. Yo a la suerte no quiero apelar por